contes mitològics i aquí ho trobeu tot. Hi ha l'obra de... Aquest senyor. Hi ha una Sant Joves de curs? Sí, hi ha un agua de bitxita. Hi ha un agua de bitxita i clar, a la que em vaig començar a veure una mica de builo, ja vaig perdre els papers, vaig començar a explicar-li, mira, tio, per què hi preguntava, què estàs fent, no sé què, i vaig començar a explicar, mira, és que vaig a fer un recull de 99 relats, així, basat amb la gastronomia pandalàctica i tal, i el tio veia que anava dient, que anava apuntant el cabrón. Però bueno, al Willow ja sabeu el que té, no? Que fa, et solta la llengua, que comença a explicar tot tu, i el tio només anava dient ja, i prenent notes, i un moment que vaig anar al vàter, que no estava. Sí. I al moment següent el que em vaig enterar és que estava publicant un llibre que es deia Els Zulus Monoculars. Són els molts atacs que m'anaven agafant. En n'hi havia més, eh? Ell m'anava enviant capítol, perquè l'atac fos més a poquet a poquet, no? Perquè diu, si li envio tota la novel·la de cop, doncs no me la publicarà, no? I primer em va enviar un trosset, no? Que diu, pàgina 20, fi, s'ha acabat. I jo vaig pensar, va, no? D'acord, va, total, això... Són 20 planes, em puc arriscar a publicar-li aquesta merda. Total, no gastaré molt, no és molt de pressupost. Va, vinga, va, em sap greu, li faré el contracte. No? Quan em torna a enviar ja la cosa per publicar, en vez de 20, són 200. 0001 o 1 o 1111. O-U-U-O-U-U-O-U 0-0-U-0-0-0-0-0-O-U-U-U 0-0-0-0-O-U-U-0-U-U-U-U L'has pillat aquest, eh? 0-U-U-U... Ai, no, que m'he perdut, perdona. 0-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 
Necesitan aderezo místico para que sepan bien. Al igual que una ensalada de Frolic necesita sal de las minas de Yantix 2, pimienta ultravioleta de Blor y un poquito de vinagre de Huila vinagrada. Si no sabéis aliñar una ensalada de Frolic, podéis ver mi especial Ensaladas de Frolic para principiantes. Solo tenéis que pensar en Ensaladas de Frolic para principiantes y la red neural pangaláctica os llevará.